Conta sa llegenda que un tal Gazó, lluitant contra els pirates musulmans, es va veure acorralat. Veient la silueta de Sant Àgueda, li va prometre que si en sortia viu li faria una llàntia d'argent. Va aconseguir fugir a cavall, però va morir poc després per ses ferides de sa lluita. Al cap d'un temps, el seu espectre es va aparèixer a sa seua neta i li va dir que tenia que complir per ell sa promesa que havia fet a la santa abans de morir. Es diu que sa llàntia va romandre encesa durant molts d'anys i que feia tanta de llum que els mariners i els pescadors la podien veure des de la mà, servint-los de far i de guia.